dalt d'aquest escenari, avui a 5:15 de la tarda al Teatre Conservatori de Manresa. De manera que si voleu venir, podreu assentar-vos al passadís o esperar a la porta l'any següent quan en tornem a fer alguna. Que divertit, com podeu veure, tinc una companya. La nostra feina? Doncs canviem els decorats. No et caiguis, David, que la càmera és molt cara, cuidado. Canviem els decorats, els canvis d'escena, mentre tot està a les fosques, i posem les coses que es necessiten per un moment següent. I sí. La Paula i jo, un cop teníem que fer de borratxes i ens vam caure de veritat. Sí, una mica va fer mal. La direcció, es fa el que es pot. Es fa el que es pot, hi ha molta diferència d'actor a la direcció. Hosti, li demano les meves canes noves. D'altra banda tenim el... Un altre cop! Trobo que és una experiència molt maca. És bastant continu, en canvi de tècnica no tant. D'assajar més i arribar a un punt que el teu cos et diu prou, però tu has de continuar. I estàs cansada. Que tenim una constància i que ens ho passem bé fent-ho. A l'hora de fer la funció, la sensació és molt divertida. No, va la Mary. Què passa? Que te tengo que hacer. Sempre és una experiència maca viure noves experiències. No, sincerament, ha estat molt bé. No m'ho esperava que estigués tan compenetrada i res, dir que estava molt bé tot això. Això ho has de tallar perquè queda fatal. No m'agrada. Bé, no, sempre als últims instants tot es col·lapsa i sempre agafen els estressos, però bueno, és normal, jo crec. O sigui, tot és més maco, perquè ja sabem tots el guió i sabem tots de què va l'obra, però hi ha molt més estrès i molt més compromís de part de tots. Ja ha estat bé, s'ha format un grup que ja estava format, m'he ficat i m'han acollit bé i tot això, o sigui que... M'ha encantat vestir-me així, morada, perquè, o sigui, passes de ser una persona normal del carrer a ser algú que et sents important. Entra la càmera.